Chamscat. Avui ens tornem a les mines. Endavant, anem a córrer. Ens ficarem a dins de la mina la nostra auto de rally. Endavant, comencem la cursa. 2, 1, bam! Bé, endavant a la mina, endavant, zona estreta, bon saltiró. D'últim, ja anem tercers. Saltem la rodeta, rodeta. I avancem al lila. Lila s'avança i... bé! Arribada ben justa a segons. Continuem a dins de la mina. 2, 1, pam! Endavant. A veure si podem remuntar això. Aquí frenem una miqueta i endavant, segons. Queda frenat, se'n queda frenat. Va, vinga, va, avancem a lila, avancem. I bon salt, tiro. I passem sobre la roda. Bon salt i entrant fent cavallet, patacada. Molt bé, nois, ja anem primers. 2, 1, pam! I tercera i darrera cursa de dins de la mina. Com acabarem? Saltiró per les rodetes. Endavant, roda grossa. Aquí endarrere, ara. I aquí endavant. Molt bé. I arribarem segons. Entrant fent el cavallet. Amb la fotografia entrada fent el cavallet. Victòria! Hem quedat primers, victòria! I ara provarem un altre circuit. Obrirem el nostre cofre de victòries. Imaginers, pneumàtics d'hivern i propulsor de cavallet. Llestos! I ens ficarem a les fires. Ara és temps de fires, ara l'estiu, amb la calor que fa, és temps de fires. Començarem a les nostres fires amb el Xai aquí davant. Bé, el circ i la muntanya russa darrere al fons. Vinga, va, nois. Vinga, bé. Bon salt. Aquest és de saltar molt i aquí l'aire, no ens ha tocat l'aire. Hot dog destrossat, acabem de destrossar el hot dog, acabem de deixar el hot dog fet miques. Bon salt i primera victòria. Continuem la nostra partida, Chamscat, endavant. Comença la segona cursa, la nostra segon recorregut. Propulsor d'aire, no agafat. Salt. Bon salt de muntanya a muntanya. I ens estan avançant per baix. Molt bé, vinga, va, que ja anem tercers. I ara ens avançaran. Vinga, va, no podem quedar així. I per dalt hem entrat segons. Hem entrat segons per dalt. Continuem amb el Xai aquí davant. Bé, el Xai, xaiet. Passem per la barca, sí. No per la barca, vinga, va, nois. Per baix. Això s'ha de remuntar, no podem quedar així. No. Aquí hem fet misto, però hem avançat i arribem primer fent el misto. Tot això hem guanyat la cursa de les fires. Suposo que en el vostre poble també faran les fires a l'estiu, ara o aviat. Aquí ja farem al setembre, aquí a Santa Eugènia. I a Salt, al poble del costat, el faran ara al mes de juliol, a mitjans. Vinga, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ens veiem a la propera. Fins ara, Chamscat. Subscriveu-vos al canal i deixeu-lo un bon like. Adeu!